Hola, què tal? Benvinguts a l'Aldia Esports, benvinguts a Canal Blau Televisió. És dijous, toca parlar d'aquest proper cap de setmana i de coses importants que passaran. I una d'aquestes coses importants és en el món de l'hoquei. Tenim el Club Patí Vilanova Femení, que juga un partit molt important per la permanència, és l'última bala que li queda, però això ja en parlarem demà. Avui volíem dedicar el programa a parlar d'un dels pocs equips d'hoquei que ens estan donant alegries aquesta temporada aquí a la comarca del Garraf. És el Club Patí Cubelles, l'equip masculí del Club Patí Cubelles, i per això avui tenim aquí el seu entrenador, en Quim Benedí. Joaquim, benvingut. Gràcies. I també en Martí Zapatero, el seu segon entrenador. Martí, benvingut. Hola, merci. Nois, arriba final de temporada i esteu ja allà lluitant per un objectiu important, eh? Jo us preguntaré si us ho pensàveu o no, però arribeu amb ganes, arribeu amb força aquests últims dos partits que queden de la segona fase? Sí, la veritat és que sí, tenim moltes ganes. Sí, sí, home, i tant. Al final portes tot l'any treballant per arribar aquí i ara ho tens a tocar. Aleshores, volem agafar-ho, però amb tranquil·litat. A veure. Sí. Jo al final els deia als jugadors, els deia, escolteu, això ho hem de gaudir tots, tant nosaltres dos com els jugadors. Alguns tenen l'experiència d'haver pujat amb antics equips on estaven. Jo personalment també he tingut aquesta experiència i és una de les coses més maques. Deixar de banda pressions, deixar de banda coses externes i centrar-nos en que queden dos finals, esperem que dos finals, poden ser quatre, i gaudir-les i sortir a disfrutar-les. Sí. Va, esperem que siguin dos més que quatre, perquè voldrà dir que s'haurà aconseguit la primera posició i que es pujarà directe i no hauràs de patir amb un play-off. De seguida en seguim parlant, però ja que tenim aquí el Martí, jo volia parlar amb el Martí d'aquesta Golden Cup i de tot plegat, perquè en aquesta Setmana Santa l'hoquei ha estat protagonista amb aquesta Golden Cup que s'ha celebrat a La Corunya, on han anat els millors equips d'Europa, o gairebé tots els millors equips d'Europa, perquè potser ha faltat algun equip italià que al final no hi ha anat. Però què tal l'experiència? Què tal tot? A nivell esportiu no vau poder passar a les eliminatòries, es veu quedar a la fase de grup, però a part d'això, què tal? Bé, molt maca, o sigui, un 10 com a organització, el Liceu ho va fer molt bé, tant a nivell administratiu, a nivell de pista, a nivell de tot, i malauradament sí que no vam poder passar la fase eliminatòria, al final ens va anar d'un gol, o a favor o en contra, però bueno, va estar molt maco i ojalà es pugui anar repetint any a any. T'ha agradat el format? Sí, a mi sí, tot i que m'hagués agradat més haver-la fet durant tot l'any, sí? No només centrat en un cap de setmana, i per mi amb una fase de grups de dos grups de vuit equips seria molt més maca a l'hora de no centrar-se només en un cap de setmana, perquè al final és com la Copa del Rei, qui tingui el millor cap de setmana serà el que s'ho emportarà, no el més regular com penso que hauria de ser el més just. Hòstia, em sobta, això, vull dir, que t'agradi una competició més llarga, que no pas, potser pels aficionats, no? No sé si l'has seguit tu, Quim, sí, però pels aficionats que l'hem vist per la tele, això de, en una setmana, de dilluns a diumenge, veure partidassos d'hoquei cada dia i tot, potser ens ha donat aquell punt d'agradar, no? De que estigui tan concentrat. Sí, bé, en aquest nivell sí, l'únic que... Per exemple, aficionats del Reus no han pogut anar tots els que els hagués agradat, no han omplert pavellons com potser s'esperava des d'un primer moment, i crec que anar a pavellons de Portugal, a pavellons d'Itàlia, que faltava algun equip italià, i a França, hagués estat molt maco de veure una sèrie, hagués sigut una experiència diferent. Ja. Tu què tal? Et va agradar? Sí, a mi em va agradar. Jo vaig seguir molts partits, tots els del Martí. I bé, a mi em va agradar. L'únic que estic d'acord amb el Martí, de que potser falta... Jo, per exemple, treballava Setmana Santa. I aleshores, doncs clar, hi ha hagut partits que no els he pogut veure perquè estava treballant. Aleshores, sí que és cert que algun dels partits miraves les grades i faltava públic, potser. Això sí. Però bueno, és una cosa que per desgràcia estem acostumats al nostre esport. Però bueno, aviam si aconseguim donar-li la volta. Costarà. Sí que és veritat, no? A més, fer-se a Riazor, que és un pavelló molt, molt gran, doncs encara ho feia, no? Es notava més, no? Que potser les grades estaven un pèl buides. Suposo que
un cop veu caure eliminats, veu seguir veient aquesta Golden Cup, el Benfica just guanyador? Sí, per mi sí. Al final crec que ha guanyat per mi el que era el favorit, que era el Barça. Tot i va ser a penals, però va fer una bona fase de grups, després va ser regular en molts dels seus moments importants. I crec que sí, per mi donar-li l'enhorabona. Tinc amics allà, com el Pol Manrubia, i molt content per ells. Al final sí, van fer un... I la final contra el Barcelos, doncs van acabar guanyant bé i amb contundència. Bueno, veurem què passa. Tu creus que es quedarà aquest format? Creieu que es quedarà o que al final potser sí que faran tornar a un format més habitual, no? Com tu deies, al llarg de tota la temporada anar jugant partits? Bueno, jo no sé el que acabarà passant, però jo crec que potser hauríem d'agafar el bo de les dues bandes, no? Potser, com deia el Martí, fer una lliga més llarga i després aprofitar i fer una final una mica grossa i ja està. Sí, exacte, per mi seria això l'ideal. Bueno, veurem què passa de cara a l'any vinent. Era aquesta primera pedra, després que no hi hagués competició europea dels grans equips, podien dir, perquè sí que hi ha hagut la WS Europe Cup i altres competicions, però amb Barces, amb Reus, amb noies, amb els equips potents no n'hi havia, i s'ha fet aquesta competició no oficial que s'ha fet a la Corunya. I ja, per cert, per acabar amb tu, Martí, perquè ja parlarem de què tal aquesta temporada als Reus i tot plegat, un altre cop, o potser al final del programa, però ahir es va efectuar aquest sorteig de la Copa del Rei i al final potser us ha tocat el rival que menys volíeu de tots, el Liceu. Sí, aviam, jo crec que qualsevol que ens toqués, que era Barça, Noia, sí, sí, Liceu i Lleida, tant el Lleida jugant a casa, a la seva pista, Barça i Noia, no hi ha més a dir. Al final, el que ens toqués seria un partit complicat. Complicat. Tenim la sort, entre cometes, que el Barça va per l'altra banda i en una hipotètica final, si ells passessin les seves rondes, no ens els creuaríem fins a la final. Bueno, veurem què tal va aquesta Copa del Rei, que se celebrarà a principis de maig ja a la ciutat de Lleida, també amb la Copa de la Reina, que també s'ha celebrat i es disputarà les mateixes dates. Va, nosaltres recordem patrocinadors d'aquests que donen suport als esports de Canal Blau i seguim parlant ara sí del Club Patí Cubelles amb en Quim Benedí i amb en Martí Zapater, entrenadors d'aquest primer equip, que aquest dissabte té un partit importantíssim a casa contra el Castellà. Centre Mèdic FEDEAR, Roca Gómez, Red Bar, Total Esport, RSM, Fisiolab i Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports. Doncs va, seguim parlant d'hoquei, seguim parlant d'aquest Club Patí Cubelles. Com dèiem, dissabte, a 8:15 del vespre, aquest Cubelles Castellà, una autèntica final, amb la possibilitat ja d'aconseguir les opcions matemàtiques per, com a mínim, jugar als play-offs i somiant amb aquesta primera posició. Ho comentàveu, semblava complicat aconseguir aquesta primera posició, però ha estat tot molt apretat. Sí, quan vam començar aquesta segona lliga hi havia un equip que estava una mica destacat, que era el Barberà, els altres estaven bastant igualats. S'ha ajustat tot molt i a falta de 3 jornades estàvem 4 equips en un punt, els 4 primers. Aleshores, podia passar de tot. De moment nosaltres hem complert, vam guanyar l'última jornada, ara queden 6 punts. Si els sumem tots 6, no depenem de nosaltres mateixos, perquè necessitem que el Barberà punxi, però nosaltres intentarem fer la nostra part. I al final, si estem allà i ells punxen, doncs intentaríem pujar. I si no, com tu has dit abans, tenim l'opció dels play-off. Us ho pensàveu a principi de temporada? O sigui, una cosa és dir, va, volem lluitar per pujar. Aquestes categories són molt complicades, a més hi ha derbis, a més hi ha aquestes dues fases, vull dir, és molt complicat aconseguir l'ascens. Us ho pensàveu de veritat que podíeu arribar ara a 2 partits i encara està lluitant per l'ascens?
A mi em va sorprendre des d'un primer moment la lliga que vam tenir. Jo recordava la lliga que vaig tenir amb el Vendrell, en la qual només érem nosaltres i el Reus com a equips que podíem pujar. O sigui, hi havia molta diferència de nivell. I em va sorprendre això. També he de dir que nosaltres vam pensar l'equip o vam anar a buscar jugadors en els quals la nostra idea era arribar en aquest moment de temporada estant en aquesta posició. Llavors, el primer objectiu sí que l'hem complert, que és estar a falta de dues jornades amb opcions de guanyar-la, o sigui, de pujar a Primera Catalana. I després d'això, si ens ha sorprès o no, potser sí, mirant com ha sigut la Lliga, mirant el nivell que ha tingut la Lliga, però a la vegada no, perquè volíem això. Un inici de Lliga ja a principis de... a finals de setembre, però ja quan va començar, que veu ensopegar amb el Barberà, és l'equip que ara mateix us esteu jugant aquesta primera posició, el veu tenir la primera fase i el primer partit ensopegueu, després el derbi amb el Vilanova, però després, tret del següent partit, la segona, diguéssim, el partit de tornada contra el Barberà, la resta tot victòries fins al final, quan ja eren marcadors intranscendents. Això parla molt bé de l'equip, no? De la regularitat que va tenir al llarg de tota aquesta primera fase. Sí, i al final, com ell ha dit, vam anar a intentar formar el millor equip dintre les nostres possibilitats. Estàvem molt contents, la veritat, amb l'equip que hem aconseguit formar. Era pràcticament tot el que havíem buscat. I la veritat és que els jugadors van anar treballant molt bé i al final ho dèiem. El dia de Barberà sí que no ens va anar molt bé, el dia de Vilanova nosaltres vam sortir contents amb el partit, no amb el resultat, sobretot a la primera part, i al final, bueno, doncs, quan tu vas fent bé les coses, els resultats acaben arribant. Si tu treballes i jo els veiem entrenar cada dia, i els jugadors entrenaven molt bé. Aquest punt de nerviosisme, d'equip nou, de que no ens acabem de conèixer, però conforme anaven passant les jornades, cada cop s'entenien més, cada cop es trobaven millor dintre la pista i al final els resultats parlen. Sí, sí, parlen molt bé de tota la feina que esteu fent i com dèiem, a la primera volta 9 victòries, 5 derrotes i les dues últimes, ja ho dèiem, intranscendents perquè era contra rivals que no et trobes a la següent fase i per tant doncs pots relaxar-te una mica i pots abaixar una mica el ritme. I la segona fase, que sí que arriben els rivals de veritat, aquells que ho han fet tan bé com vosaltres a la primera fase, també molt bé. Només la primera derrota contra el Mollet. Sí, potser la primera... Veníem amb la mala dinàmica aquesta, que portàvem dos partits seguits perdent. Entrava en una nova fase on cada derrota sorties molt, molt perjudicat i potser vam tindre aquest punt de nerviosisme que la primera jornada es va notar. I després vam encadenar 3 jornades seguides guanyant contra els equips que teòricament eren més forts o els que per nom semblaven més forts. I ara això, vam empatar contra el Mollet i ara venen aquests dos partits que ens falten per dir on acabarem aquesta temporada. Quan veu veure la composició d'aquesta segona fase, torno a repetir, també us veieu lluitant entre els millors? Dèieu, compte que... Vull dir, el Barberà ja el coneixem, però compte que m'han parlat molt bé del Cerdanyola o del mateix Mollet. Bueno, la nostra il·lusió era ser-hi. Nosaltres treballàvem per ser-hi. Després, als partits, doncs, passen moltes coses. Hi ha lesions, hi ha sancions, una pilota que va al pal i una altra que va dintre, però al final la nostra idea era ser-hi i de moment hi som. Va, i aquest cap de setmana... A la primera volta vau guanyar 1-2 amb allà a Castellà. Com pinta el partit? Com es presenta? Jo aquell dia vaig tenir la mala sort, bueno, mala sort, que tenia partit amb el Reus i no vaig anar-hi. Llavors el Joaquim, mira, com va anar. Es va escaquejar, el Martí? No, i ara, pobre. Sempre que pot bé, pobre. No, va ser un partit molt complicat. El Castellà és un molt bon equip. De fet, nosaltres pensàvem que seria un dels que estaria a dalt amb nosaltres, i bueno, doncs ha tret uns quants mals resultats perquè al final, com tu has dit, tots els equips d'aquesta segona lliga són competitius, tots, tant els que venien del nostre grup com els de l'altre, i va ser un partit que ens va costar molt, que vam anar guanyant 0-1 quasi tot el partit, ens van empatar un faltant 6 o 7 minuts i el Capi, el Joel, va fer l'1-2 i vam ser capaços d'aguantar-ho, però va ser un partit que vam patir molt, el vam gaudir molt perquè quan guanyes un partit així et dona molta felicitat, però és un partit molt complicat i esperem un partit
igual o pitjor. Un partit molt complicat. Sí? Jugant a casa, factor públic, la pista ja us la, coneixeu... Però tot i això, suposo que quan jugues contra rivals d'aquesta qualitat, doncs fa que s'iguali tot més, no? Sí, o sigui, al final aniran per petits detalls. Qui marqui la directa, qui l'encerti, el porter que l'encerti... seran petits detalls que marcaran com acabarà el partit. Esperem que caigui pel nostre costat, però bueno, al final és hockey i pot passar qualsevol cosa. Parlàveu també de que no depeneu de vosaltres mateixos, que també el Barberà ha d'ensopegar. Si mireu, suposo que ja ho heu fet, no? Però teniu els partits estudiats i les estadístiques de la federació totes estudiades, però he vist que en aquests últims partits, a la primera volta, el Barberà va perdre 5-0 amb el Cerdanyola i va empatar 6 amb el Castellà. Per tant, si calquem marcadors de primera volta amb aquesta segona, la primera posició és vostra. Sí, si els calquem, sí, però després s'han de calcar, els hem d'aconseguir, no? De fet, el Cerdanyola, fins que va venir a Cubelles, havia guanyat els 3 partits 5-0, 5-1 i 5-1, o 5-0, 5-0 i 5-1. Vull dir, la segona lliga del Cerdanyola era quasi perfecta. I el primer partit que va perdre va ser nosaltres. Nosaltres a casa, pues, demanem a la gent que vingui, perquè sempre dona un plus, i la nostra pista ens agrada, i ens agrada molt jugar a casa. Però bueno, al final tots els partits s'han de jugar, i és el que diu el Martí. Una falta directa, un jugador que falla un xut clar, o que té mala sort, o que ensopega. Vull dir, hi han hagut partits, ara mateix em ve al cap un jugador que va ensopegar en un partit nostre, i al final és mala sort ensopegar. Bueno, nosaltres ho donarem tot i estarem allà fins al final. Quins jugadors són els que us marquen la diferència? Òbviament, com a entrenadors em direu que no, som un equip, però sempre teniu... Jo, per exemple, recordo aquest partit del Mollet, recordo un Pau Medrano que va fer un partidàs sota pals, vull dir, va estar molt, molt i molt bé. El Rubén, que també va tenir aquell punt de gol que us va permetre aconseguir l'empat. No sé si són aquests retocs, no?, que heu tingut aquesta temporada, el Pau, potser també el Raven, que també us ha donat, no?, un puntet més. Aviam, al final sí que dius això del Pau, però el Pau està fent molt bé aquesta temporada perquè té a darrere dos altres porters, no només el segon, sinó els dos del tercera catalana, que estan fent que el Pau estigui fent una bona temporada. I després tenim 8 jugadors en els quals tots són diferents, tots tenen un rol diferent entre l'equip i sabem que posar el que posarem complirà en aquell moment. Hi ha hagut partits en els quals hi ha hagut algun jugador que no ha jugat, però no vol dir que aquell jugador no valgui, sinó els 8 que tenim, més els 2 porters que venen sempre, són aptes per jugar a segona catalana molt tranquil·lament i per jugar a un equip que té aspiracions per pujar. Sí, al final... També depèn del partit que vulguem plantejar nosaltres, no? Hi ha hagut dies que hi ha hagut un jugador que ha jugat més o menys en funció del partit que hem decidit o de potser algun ha estat malalt entre setmana. Se m'acudeix un partit que el Pau no va estar, que havia estat malalt, va agafar el Covid entre setmana i va jugar un dels dos porters que diu el Martí contra l'Olesa, que era un dels primers equips de la fase primera, i ho van fer igual de bé. Aleshores, si, tu no t'agrada que ho diguem, però tenim una plantilla molt, molt profunda, en la qual, en funció del que necessitem, podem tirar. M'ha agradat molt com ha saltat a la jugular el Martí quan he destacat un porter, ell que és porter i que ara porta unes temporades convisquent amb allò de que els dos tinguin protagonisme, com ha saltat per dir, no, som 3 porters i sí, tots sí. Estem allà perquè el Pau hagi d'estar bé, perquè si no sap que no juga, però defensant tota la feina. Al final, cada cap de setmana parlem, ostres, quin porter portem? Sabem que el Pau, per edat i per experiència, és el porter que ha d'assumir aquesta responsabilitat, i els altres dos són els que han de fer que el Pau digui, ostres, què passa aquí, saps? Mm. Si no ho faig bé, tindré 2 porters que estan preparats per jugar, i és el que tenim cada cap de setmana, diem, qui portem avui? Perquè els 3 estan entrenant molt bé, jo no puc anar-hi gaire perquè estic vivint a Reus, però el Quim em diu, ostres, cada setmana, qui portem, no sé què farem? I és això, tenim la sort que tenim aquests 3 porters de garanties, i a sobre tenim 8 jugadors, 9 jugadors, perquè els del tercera catalana juniors també estan entrenant molt bé, que poden entrar al primer equip quan nosaltres vulguem, o ho decidim.
Aquest partit a 8:15, ho dèieu, la gent serà important. El dia del Mollet hi havia molt bon ambient per jugar, jugàveu el diumenge al migdia. Esperem que dissabte, no, la gent s'hi apropi i vagi al pavelló perquè al final es nota, quan aquell pavelló fa soroll. Jo al costat vaig tenir just al costat de la càmera dos nois amb els bombos i encara em ressonen les orelles, però això es nota i ho necessiteu. Sí, home, i tant. El Martí ha jugat molts més partits d'aquests que jo i ell t'ho dirà, però jo crec que des de baix, aquell moment en què potser no estàs del tot encertat o que necessites una mica d'ànims, que hi hagi la gent allà i ens doni suport, per nosaltres és imprescindible. Esteu fent algun moviment a xarxes? A xarxes sí, Instagram ja he vist que demaneu que la gent s'apropi, però sense en Jordi i tot, fareu alguna cosa perquè encara hi vagi més gent? No ho sabem, encara. Per grups d'amics i gent de Vilanova que sí que estan engrescats que volen venir i espero que vinguin, perquè ho han dit. Alguna cosa acabarem fent, segur. Això segur. Nois, us volia preguntar també, sobretot a tu, Quim, tu ja portes uns quants anys a Cubelles, amb temporades complicades, perquè recordo algun any més que dèieu l'objectiu és pujar i al final patíeu per acabar-vos salvant. Que bé, no?, una temporada així tranquil·la. Sí, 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 ens la mereixíem ja. L'any passat vam patir molt. Aquest projecte va començar, aquest equip sènior a Cubelles va començar fa 5 o 6 anys, no ho recordo, amb el Josep Fuster i l'Edu Granell. Alguns érem jugadors, jo vaig estar un any, em vaig tornar a posar els patins per això, amb altra gent. Van venir alguns juniors que van començar a tirar-ho, que encara els tenim, el Joel i l'Isaac, per exemple. I la veritat és que hem tingut anys de tot. Hem patit més que hem gaudit, i aquest any poder gaudir per fi d'una temporada bona. L'ambient és molt bo, tenim un ambient molt bo, el vestuari es nota, tant amb els juniors i els terceres, com amb nosaltres, amb el club, l'ambient és bo. I aleshores, doncs, ja ho necessitàvem, no?, també gaudir una mica, veure que la feina que estàvem fent no era errònia i que realment, doncs, anar recollint una mica els fruits de tants anys. I aquest any, doncs, per fi, comencem a veure que la feina que estàvem fent era correcta, que el patiment d'altres anys ha sigut bo, perquè l'any passat, ho recordaràs, ens vam salvar l'última jornada. Sí, sí. I aquest any, doncs, bueno, a falta de dues jornades, doncs estem per pujar. Aleshores, bueno, mica en mica i a seguir treballant com fins ara. Dóna la sensació que esteu fent les coses molt bé a Cubelles. Bueno, jo he arribat aquest any a Cubelles, de manera oficial sí que feia campus, sí que feia... Estava vinculat al Cubelles, però no tant com aquest any i sobretot com l'any que ve. I el que he vist això, el que he vist és que el Club Patí Cubelles és un club petit, però humil, agrada treballar bé, o sigui, treballem els jugadors, no només com a esportistes, sinó també com a persones. Des de ben petits els nens coneixen els grans, no hi ha una separació del primer equip masculí com femení, com amb els equips petits. O sigui, tu veus el Joel, que és el capità del primer equip, és l'entrenador del Benjamí. Vull dir, hi ha com... No sé, és el que dic, és com una família. O sigui, és el que jo sento quan vaig arribar aquí al Cubelles, des del primer moment vaig sentir això i per això m'han donat les ganes de seguir aquest any, tot l'any i l'any que ve també. Director tècnic, no?, l'any vinent? Sí, l'any que ve em van proposar, el Joaquim em va proposar si volia ser el coordinador, director tècnic, com vulguis dir-ho. I la veritat és que sí, tinc moltes ganes i... No tinc experiència com a coordinador, però sí he estat a clubs grans, com el Vendrell, com el Reus, com el Noia, i sé les coses, tinc idea, segurament m'equivocaré o no m'equivocaré, però el que sí que tinc són moltes ganes de formar jugadors amb els valors del Cubelles, amb els valors d'humilitat, d'acompanyarisme, d'ambició, i fer que aquest club petit, perquè hi ha pocs equips, es vagi fent cada vegada més gran, però sempre dintre d'aquesta línia que porten 5 anys treballant molt bé i seguirem treballant molt bé. Puntualitzar que li vaig proposar jo perquè el veig molt, però que era que va ser la junta directiva que em va dir creus que el Martí estaria interessat, perquè l'hem vist treballar tot l'any s'ha buidat amb nosaltres, tot i que té moltes responsabilitats a Reus, vull dir, un porter de lliga, i per nosaltres és brutal poder comptar amb un jugador com ell, ens aporta moltíssim. I la veritat és que simplement vaig fer de mer missatger jo.
Bueno, mira, el vas poder acabar de captar, no? Acabar de caçar. Home, se't veuen ganes, les coses com són, i al final ningú n'és ensenyat, vull dir, n'has d'anar aprenent. Sí, sí, és això. Ganes segur que no me'n faltaran. T'agrada tot el... Vull dir, ell va fer el pas gairebé instantani de jugador a entrenador. A tu també t'agrada tot el entrenar? T'hi veus? Sí, m'agradaria molt quan acabi de jugar, espero que d'aquí molts anys. Encara queda això. T'he de dir que des de la porteria es veu molt diferent a com es veu com ho veu un jugador, com es veu des de la grada. I m'agrada veure nous conceptes, treure conclusions de jugadors, de partits, de rivals, i penso que sí, m'agradaria molt ser entrenador. I tu, Quim, t'hi veus molts anys encara aquí a Cubelles? Bueno, jo vaig any a any, al final, poc a poc... Partit a partit, any a any... No us mulleu per res. No. Encara l'heu de renovar. Primer hauré de parlar amb el director tècnic de l'any que ve i veure si realment m'hi vol. Jo, a veure, al final tu ho has dit, jo vaig començar a entrenar fa temps, però sí que és cert que jo també era un entrenador molt jove. Aleshores, jo aquest any ho parlava amb ell i ho parlava amb els meus jugadors, que on jo no arribi, ganes no me'n faltaran, però hi haurà coses que jo no veuré o que no hauré previst o el que sigui, i per això em va genial tenir el Martí al costat. L'any passat tenia molts dies a l'Edu Granell també al costat. Els propis jugadors, molts partits al vestuari, estan superimplicats, i ostres, doncs fixeu-vos-hi que quan fem aquesta falta, si ho fem al revés, doncs estic sol. I això, doncs, bueno, vas prenent nota de tot, perquè al final doncs només fa, no sé, sèniors és el meu segon any entrenant sèniors. Oh. Aleshores, doncs, bueno, doncs vull que ells se sentin importants, perquè al final depenem d'ells, els que prenen les decisions, els que escullen quin passe fer, quin no, quan xutar, quan no, són ells. Bueno, seguir creixent també i seguir agafant experiència, nois, que se'ns ha tirat el temps a sobre. Una ràpida. 1x2 pel partit de dissabte, així ràpid. Espero que 1. 1? Jo també espero que 1. Firmeu l'empat? Depenent dels altres resultats, potser sí. Depenent del que faci el Barberà, sí, no? Jugant abans a sobre. Va, així sí, ja ho sabrem. Sí, sí. Sabrem. Bueno, molta sort aquest dissabte i esperem veure que al final acabeu pujant de categoria. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres, va, ho deixem aquí, després d'haver compartit programa amb en Quim Benedí i amb en Martí Zapatera, entrenadors d'aquest primer partit d'aquest primer equip, del Cubelles, que tenen partidàs importantíssim el dissabte a 8:15 a la poliesportiva cubellenca, aquest Cubelles Castellà, vital per seguir somiant amb l'ascens de categoria. Nosaltres demà tornem amb prèvies del cap de setmana. Que vagi bé, adéu-siau.